Dimecres 26 de juny, a les 14 hores i 29 minuts, bombers de la Generalitat reben un avís d'un incendi forestal entre la Torre de l'Espanyol i Vinebre. Encara no es podien imaginar que seria un dels incendis més greus dels últims 20 anys. El primer dia el foc va avançar sense cap control. A la nit, les autoritats comptaven 2.550 hectàrees cremades i una vintena de persones desallotjades. El pronòstic no era bo. Altes temperatures, ràfegues de vent i una humitat del 50%. Però és l'única possibilitat que tenim de que estratègicament puguem intentar aturar l'incendi amb una primera oportunitat de 5.000 hectàrees de cara a l'any demà. Si no, el que ens enfrontaríem és la possibilitat de que se'ns obri el flanc dret i, per tant, que aquestes 5.000 hectàrees puguin convertir-se en les 20.000 potencials que temem. El 27 de juny ja es comptabilitzaven més de 3.000 hectàrees. El dia següent, el flanc dret, la màxima preocupació del cos de bombers, estava encerclat i el 80% de l'incendi estabilitzat. El 29 de juny el foc estava perimetrat i a les 10 de la nit estabilitzat. Dia 30, a les 10 i mitja de la nit, els bombers el van donar per controlat i 11 dies després, el 7 de juliol, el declaren extingit. Al final, 5.046 hectàrees cremades que van afectar els termes municipals de Flix, la Torre de l'Espanyol, Vinebre i la Palma d'Ebre a la Ribera d'Ebre, Llardecans i Maials al Segrià i Bovera i la Granadella a les Garrigues. Des del primer dia, els agents rurals ja estaven investigant l'origen d'un dels pitjors incendis dels darrers 20 anys. A partir d'una granja en la que tenia fems de gallinassa, fems sòlids, a l'exterior i que aquests fems estaven en contacte amb vegetació herbàcia i tal, doncs va tindre algun tipus de combustió, probablement autocombustió per fermentació, i a partir d'aquí va arribar a la vegetació que l'envoltava i a partir d'aquí doncs, se va extendre fins a arribar al bosc i així és com es va produir l'incendi. Arran l'incendi de la Ribera d'Ebre, durant els mesos d'estiu, els agents rurals han reforçat la seguretat dels femers de les granges de la Ribera, inspeccionant la comarca per detectar mancances amb ajudes de drons i càmeres tèrmiques. Recomanen no excedir les 100 tones d'excrements ni tampoc acumular-les més de 3 mesos en els dipòsits temporals, com ja requereix la normativa, així com crear franges de seguretat d'un mínim de 25 metres si aquests femers estan a prop de zones de vegetació. Són, sobretot en els apilaments temporals, a camp, que serien els que tindrien una mica més de risc pel fet que estan més a prop de la zona forestal, serien el tindre net de vegetació al voltant del femer, de tal manera que en el cas de que s'encengués, doncs, tingués una franja sense continuïtat de combustible. Josep Cedó és un granger de Ginestà que compleix aquests requisits i està conscienciat de la importància que és tenir un femer en bones condicions. Ha estat voltat de formigó, vull dir que es pot pegar foc, però vull dir, és molt possible que no, però molt possible, vull dir, és molt difícil que es pegui foc perquè i encara que la gallina a vegades fermenti i s'acalenti, però clar, si està tot voltat de formigó, doncs és molt difícil que se pot cremar una mica la gallinassa per no pegar foc al monte o a la herba o el que hi hagi per la vora. Els agents rurals treballen amb drons per conèixer l'estat dels femers. Aquests porten càmeres tèrmiques que permeten tenir dades sobre les temperatures dels espais que enfoquen i detectar els punts que podrien ser l'escalfament dins del femer, amb una temperatura superior, i que podrien suposar un risc. A finals d'enguany ja hauran inspeccionat les 4 comarques de les Terres de l'Ebre. Una lliçó apresa arran l'incendi de la Ribera d'Ebre.